Festa Major de Puig-reig 2021, del 19 al 24 de maig. Dimecres 19, taller de risoteràpia a la biblioteca. A les 6 per a famílies amb infants a partir de 5 anys. I a les 8, taller de risoteràpia per a adults. Places limitades, cal inscriure's a la biblioteca. Dijous dia 20 és el dia de les habaneres. Aquest any es començarà pel cremat de rom, que serà a 9:15. I a continuació, les habaneres amb el grup Neus Mar. Divendres dia 21, a les 5, dinàmiques a l'Espai Jove. A les 7, el pregó de Festa Major al Pavelló, Puig-reig amb ulls d'infant. I a les 8, concert jove amb el grup Gertrudis, al camp de futbol municipal. Serà un concert des de les cadires i amb mascareta. Dissabte dia 22, al matí, a 12:15, Xiula en concert. Aquest grup musical per a la Quitxalla actuarà al camp de futbol municipal. A les 12, a la sala, inauguració de l'exposició anual col·lectiva de pintors locals. A la tarda, a les 4, Open de Darts, organitzat pel Club de Darts de la Xarxa. Es farà al carrer Alzina número 4, al final del carrer de les Abelles. I a les 5, xerrada sobre el càncer de mama a la llar d'avis. A 6:15, a la plaça Nova, cursa popular urbana d'orientació, en format sprint. Organitza el Club d'Orientació Berguedà. Cal reservar entrades al web de l'Ajuntament. A les 6, a la sala, inauguració i projecció de les obres presentades al 42è concurs de fotografia Sequie Foto i entrega de premis. A les 7, al Pavelló Gran, gran estrena del musical sobre Puig-reig, Arrelats a Puig-reig. Composició i direcció musical de Sergi Cuenca, interpretat per la Polifònica de Puig-reig, narrat per Joan Crosas i amb direcció escènica de Maria Caselles. Diumenge, a partir de les 11 i fins que s'acabi, a l'Avinguda 1 d'octubre, Vermut Puig Brunch Reig, amb música ambient, organitza el grup de joves de Puig-reig. A les 5, a la plaça Nova, desfilada vintage, organitza l'Associació contra el Càncer de Puig-reig. A les 7, la segona funció del musical Arrelats a Puig-reig. I a les 10 del vespre, Castell de Focs al cel de Puig-reig. Col·labora Diables del Clot de l'Infern. Dilluns dia 24, a les 12, sardanes amb la Meravella a la plaça de la Creu. A les 6, a la plaça Nova, contes dibuixats en format gran, amb Subi i Anna. També a les 6, al Pavelló, concert amb l'Orquestra Meravella. Al llarg de tot el diumenge i dilluns, Escape Room pel poble. Alerta, Puig-reig està en perill. S'ha de trobar una bomba a la plaça Nova. Podreu desactivar-la a temps? Cal reservar torn escanejant el codi QR del programa de la Festa Major. L'horari serà de 11 a 2 del matí i de 4 a 7 de la tarda. La reserva i compra d'entrades s'ha de fer exclusivament al web de l'Ajuntament, www.puigreig.cat. Reserva per als actes gratuïts del concert de Xiula, cursa d'orientació i l'Escape Room, i compra per als concerts de Gertrudis i l'Orquestra Meravella. Per al concert de Relats, les entrades es vendran a Iglesias Fotògraf, a Puig-reig, a la llibreria Guinó, a Gironella, al musical Berga, a Berga, i al Chaplin de Navàs.